En aquesta presentació veurem dues maneres d'accedir a les contribucions. Hi ha la possibilitat de veure en detall les característiques que giren al voltant de les contribucions. Obrim l'etiqueta de la contribució. La primera etiqueta desplega el contingut de la contribució. Les altres tres etiquetes ens donen més informació sobre la contribució. Si accedim a la segona etiqueta, veurem les diferents anotacions construïdes a partir de la primera contribució. Les podrem veure en format de xarxa i a la finestra de forma classificada. Si es fa clic a una anotació de la llista, s'obre la finestra amb la contribució desenvolupada. El fòrum de coneixement permet veure les contribucions en formats diferents. Dóna la possibilitat d'afegir mots clau afegint un glossari, al qual també es pot accedir amb aquest desplegable. A la tercera etiqueta trobem l'historial. Podem veure qui ha llegit la contribució i les vegades que hi ha accedit. A l'altra columna, la dreta, veiem qui ha fet aportacions. La quarta etiqueta mostra en color verd l'autor de la contribució inicial i en color negre les persones que fan aportacions a la contribució inicial.